Aquí és Nadal, ja estic content. Penya, jo sóc informàtic, no sé si ho havia dit mai. Avui precisament m'ha vingut una usuària i no és el típic, m'ha vingut típic de monologuista d'avui m'ha passat perquè sí. No, m'ha passat avui de veritat. Que era molt urgent, que no funcionava la impressora. Que jo ho entenc, que la impressora pels informàtics també és la pitjor màquina. Si no ens agrada, és una puta merda configurar-la, dona tots els errors que pot donar i més. Però, filla, les impressores tenen una pantalleta i quan hi ha una alerta vermella allà que posa engine caput i posa no hi ha paper. Tu creus que has de cridar un informàtic perquè no hi ha paper? Hi ha un calaix on posa paper. Bandeja 1! Que jo ho entenc, que la impressora és una puta merda, que a mi tampoc m'agrada configurar-ho just amb la telefonia IP. És el pitjor que existeix. Però, filla, vull dir que de veritat hi havia una pantalla així gran que posa no hi ha paper. Estic quasi segur que sense estudis informàtics pots carregar el paper a la impressora i tu ja s'envia d'imprimir. La impressora a la que li posis paper ja traurà el teu paper. I això, abans d'avisar l'informàtic, de veritat, proveu, apagueu i torneu a engegar o llegiu una miqueta, que normalment l'error ja posa què necessita i a l'ordinador també passa, I poc més, i això ja ho faré com a favor pels informàtics de la vostra empresa. Si us demanen que obriu tiquet, sisplau, obriu-lo. Ja està. Moltes gràcies.